La reserva viària del quart cinturó va ser imposada en els seus inicis per la Comissió Territorial d'Urbanisme en base al Pla Director Territorial de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. I així entra en vigor la reserva sota el POM el juliol del 2007. L'any 2011, el pla territorial de l'àrea metropolitana de Barcelona ja no dibuixava la pota del quart cinturó a l'alçada de les franqueses que afectaria a Cardedeu i altres municipis com Llinàs o Sant Celoni. Per tant, ja no existia cap plantejament territorial superior que imposés aquesta reserva viària. Amb l'interès de protegir l'entorn, l'abril del 2011 l'Ajuntament de Cardedeu va aprovar una moció on s'acordava modificar el POM per eliminar el traçat de la reserva corresponent a l'autovia orbital, però la moció no va ser formalitzada amb la modificació. Nosaltres després de la moció en la següent legislatura, és a dir la última, Eh, vam dir tant iniciativa com, com la CUP en diverses ocasions que com era que no estàvem modificant el punt per a tal efecte, per complir amb allò que vam decidir un, doncs, prou, prou àmpliament, i sí que és cert que el senyor Freixa doncs, donava llargues i no tenia cap intenció d'aplicar-ho, mm, qui sap si sí per, per intencions de que, que una altra vegada doncs es torni a iniciar tot aquest tema. El cas és que ara sí ho farem complir. Quan hi va haver la moció el vam portar a la Direcció General de Carreteres i el que se'ns va explicar i ens va dir, home, no fa falta que feu tràmits, diu, perquè el propi pla metropolità ja aixeca aquesta infraestructura, o vostre territori això ja no hi està gravat. No hi veiem massa la necessitat de portar aquest tema a ple, doncs, segons les explicacions que se'ns van donar en aquests moments. Per tant, la reserva encara hi figurava en el plantejament urbanístic de Cardedeu. Quatre anys més tard i amb el mateix resultat de votacions, s'aprova la modificació amb l'única abstenció del Partit Popular no cal, no ho determinem nosaltres, si cal o no. I jo entenc que hi ha uns altres estaments que són els que han de determinar-ho i per això d'aquí la nostra extensió, perquè jo penso que això és foment qui determinarà si realment es necessita o no es necessita aquest vial. Que si no es fa, doncs cap problema, perfecte, no, no hi ha cap problema que es faci o no, però sí que, que hi hagi aquesta reserva que pugui haver-hi. Potser d'aquí uns anys agrairem que si es necessita el puguem tenir si a partir d'aquí hi ha un conflicte en què Foment imposa el seu pla director de l'any 1966 eh, per contra del desenvolupament territorial que ha planificat eh, en aquest cas eh, Barcelona amb el seu pla territorial metropolità eh, i, i, i ens segueix obligant a mantenir això, doncs, bueno, serà una gota més amb, amb els motius doncs, que, que ens porten a, a l'estat on estem amb, amb la relació amb, amb Madrid. No? Eh, per nosaltres claríssim.